Ja s'ha constituït el nou Ajuntament eixit de les eleccions municipals celebrades el 22 de maig. Dissabte, en el ple extraordinari, varen prendre possessió del seu càrrec tots els regidors. Enguany, a la Pobla hi haurà 21 representants perquè el municipi ja passa de 20.000 habitants. La pròxima legislatura seran 5 els partits que tindran representació a l'Ajuntament de la Pobla. Abans de les votacions, els caps de llista dels partits amb representació van tindre l'oportunitat d'explicar quines seran les seues línies de treball. Començava Esquerra Unida, que ha tornat a l'Ajuntament amb un regidor. Hem arribat amb intenció de quedar-nos, recuperar l'espai de l'esquerra i impulsar totes aquelles mesures incloses en el nostre programa electoral. La nostra tasca tindrà com a objectiu exercir una posició ferma i responsable. Pretenem fer arribar a aquest ple les propostes de tots els ciutadans i ciutadanes que vulguin que Esquerra Unida faci de vehicle de comunicació. Altra força política que entra a l'Ajuntament és CUPO. El partit de les urbanitzacions tindrà representació per primera vegada i ho fa amb 2 regidors. Estaremos a partir de hoy cerca de todos los poblanos sin tener en cuenta el nombre de la calle donde residan. Y, cómo no, cerca de todos aquellos pequeños y medianos empresarios sin los cuales la tarea de salir de esta profunda crisis es tarea imposible. Compromís també tindrà 2 representants a l'Ajuntament en els pròxims 4 anys. El seu portaveu explicava quins són els seus compromisos. Intentarem i treballarem en tots els esforços per a que l'educació de qualitat, el treball estable i també de qualitat i el benestar per a tots, junt amb la democràcia i en què les decisions d'aquest poble les prenguen els poblans vinculats a l'interès dels poblans i els valencians vinculats a l'interès dels valencians, siguen els eixos de totes les nostres decisions. La segona força política més votada a la Pobla ha estat el PSPB, que ha aconseguit tindre 3 representants. El candidat dels socialistes donava així a conèixer les seues reivindicacions. Esta va a ser una legislatura difícil para la acción de gobierno. Los recursos serán escasos y, como ya he dicho, hay que luchar contra el déficit. Por tanto, el establecimiento de prioridades será la mayor tarea a la que se enfrente el grupo de gobierno. En este aspecte, el grup municipal socialista estarà obert a la col·laboració responsable sempre i quan no es retalle ni un punt les inversions en el benestar de la ciutadania. El partit polític amb més representació durant esta legislatura és el PP, que tindrà 13 regidors. La candidata a alcaldessa explicava que la intenció del seu partit era mirar al futur amb optimisme i esperança, seguint les línies d'austeritat que marca esta època de crisi. Centrats, com diem en l'eslògan de la nostra campanya, en les persones, en l'atur, que és el més important o la creu més important que tenim en el nostre municipi i, per desgràcia, en tota la comunitat i en tota Espanya, i fent possible que els nostres veïns i veïnes noten la millora en la qualitat de servicis, però també en la qualitat en què el seu ajuntament es tracta. Moment de les votacions. Votos a favor de doña Mari Carmen. Mari Carmen Contelles, la candidata del Partit Popular, ha estat reelegida alcaldessa per segona legislatura consecutiva amb els vots dels 13 regidors del PP. Queda proclamada alcaldessa de la Pobla de Vallbona, doña Mari Carmen Contelles Llopis. Arribava el moment de jurar el seu càrrec com a alcaldessa de la Pobla per els pròxims 4 anys. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i les lleis. Comença així una nova legislatura. Una vegada proclamada alcaldessa, Mari Carmen Contelles explicava les prioritats del nou equip de govern. Anem a treballar per fer una Pobla gran dins de les nostres diferències, que també les nostres diferències fan que trobem, diguem que en el mig estiga la virtut. Així que des de la perspectiva de tots, el Partit Popular, que li toca governar, té la mà estesa per a que tots col·laborem per a construir el poble que se mereixen tots els veïns de la Pobla de Vallbona. El nou Ajuntament queda de la següent manera. El Partit Popular governarà amb 13 regidors. La resta de partits que formen l'oposició reparteixen 8 regidors. El Partit Socialista tindrà 3 representants. Compromís i CUPO tindran 2 cadascú i Esquerra Unida comptarà amb un regidor.